Hola, amics. Soc la Roser, de Bus a Terra, i avui estem aquí, a la Rambla Sant Francesc de Vilafranca del Penedès, a davant del Monument de Milà i Fontanals. Aquí, en aquest punt, és on cada dimarts i dijous, a les 7 de la tarda, comencem la Vilafranca anecdòtica, una passejada per la Vilafranca que hi havia dintre muralles, on descobrim els seus gremis, els seus orígens, com va evolucionar, vist des del punt que a nosaltres ens agraden, les anècdotes i les llegendes. Us esperem. Per més informació, truqueu al 608 78 72 99 o envieu-nos un correu electrònic a info@busaterra.com. Si sou un grup i ho voleu fer algun altre dia, demaneu informació. Gràcies.